Sota el títol de l'activitat econòmica local, els arxius municipals us presentem el padró de la contribució industrial. Un document que té un caràcter eminentment fiscal, es vol gravar amb un impost l'activitat industrial, professional i comercial del municipi i que al llarg del temps es converteix en una important font per a la història local. Cada padró es converteix en una fotografia de tots els elements econòmics del poble. Posar un impost a l'activitat econòmica es remunta al segle XVIII. El 1845 és quan apareix la contribució industrial pròpiament dita i des d'aquella data fins als nostres dies s'ha mantingut de manera continuada en els nostres arxius. Això sí, amb noms diferents. A la dècada dels anys 60 del segle XX es denomina Impost Industrial de la Licència Fiscal i l'any 1992 es passa a dir Impost d'Activitat Econòmica, el que actualment coneixem com l'IAE. La informació que conté el padró està ordenada per tarifes i per classes. I dintre de cada una de les classes ens trobem el nom del contribuent, la professió, la indústria o l'art per la qual contribueix, l'adreça de l'activitat i les quotes que ha de pagar. Els usuaris de l'Arxiu Municipal que consulten aquesta documentació bàsicament ho fan per tres motius. Per estudiar l'economia local i la seva evolució, per veure l'evolució d'un negoci o un sector en concret, i, per últim, per acreditar l'antiguitat d'un negoci.